Bona tarda. El ple ordinari d'avui, dia 31 de maig, ha sigut un ple bastant mogudet, amb bastantes mocions. N'han hagut de més senzilletes, n'han hagut de més complicades, però vos vaig a fer un resum breu, coherent, contundent, perquè si no estaríem aquí 3 hores. En qualitat de vida, havia una moció que ha presentat AFASAF, l'Associació de Famílies Afectades per el Síndrome d'Alcoholisme Fetal, que la presidenta és una persona d'aquí de Roquetes, Maite Lapeira, té 2 xiquets afectats. Aquí a Roquetes tenim persones afectades també d'aquest síndrome. Són persones que en el seu dia normalment van anar a Rússia, van adoptar uns xiquets, i després se'n van veure que aquests xiquets tenen uns trastorns deguts a que les mares, quan estaven embarassades, bevien molt d'alcohol i tenien un síndrome, com es diu, del SAF. O sigui, esta persona va presentar la moció i tots els grups polítics municipals l'hem aprovat, perquè, evidentment, és una lacra, que això està passant als països, diguéssim, de l'est, que es bevia molt d'alcohol des de les mares embarassades, però també està passant aquí a Espanya o passarà pròximament. Una moció que van presentar l'associació de la SAF i, torno a repetir, tots han votat a favor. Després d'una altra moció que han presentat el PSC sobre demanar una redacció del projecte de construir un nou hospital a les Terres de l'Ebre. Amics, l'any 2010, gener crec que va ser, quan governava el tripartit del senyor Montilla, en Esquerra Republicana i els comunistes, va vindre la consellera Marina Geli a l'auditori Felip Pedrell, de Tortosa, i ens va anunciar a bombo i platillo: aquí es construirà el nou hospital de les Terres de l'Ebre. Una merda. Van passar unes diapositives, van passar unes fotos dirigides per l'arquitecte que va remodelar el nou hospital de Sant Pau i ens van passar com seria el futur hospital de les Terres de l'Ebre, situat aquí sortint de Roquetes a mà dreta, a l'antiga farinera. I ens van vendre la moto dient-nos que la gent de les Terres de l'Ebre no tindríem que anar a Barcelona per a res, que aquí tindríem tota classe d'intervencions quirúrgiques, tota classe d'especialitats, i que tot el que es fa a Barcelona se faria aquí a les Terres de l'Ebre. Riau, riau, que diuen Astúries. Ens van vendre la moto. Ara resulta que ara torna a estar el tema dels terrenos de l'hospital. Els terrenos que ha de comprar encara l'Ajuntament de Tortosa, de la senyora Txell, que no m'enfia un pèl, perquè ja no sé si són de Junts o com són, no m'enfia un pèl. Aquí a les Terres de l'Ebre fa falta un nou hospital, amics. Fa falta un nou hospital. Nosaltres paguem com qualsevol català. Som catalans de primera per a pagar i catalans de tercera divisió per a rebre tota classe de prestacions socials, en aquest cas sanitàries. Des d'aquí Ximo Llopis demana un nou hospital ja, però de la senyora Txell, de l'alcaldessa de Tortosa, torno a repetir, no m'enfia un pèl, perquè ara venen eleccions i és vendre fum, com va passar l'any 2010. Què més, amics? Què més? Una moció que també presenta el Partit Socialista, molt important, per instar al Govern de la Generalitat la creació d'una unitat de trastorns de conducta alimentària, TCA. Sí, senyor, sí.
Hi ha molta gent que durant el tema de la pandèmia està patint bulímia, està patint anorèxia, drogodependències, no mengen el que han de menjar adequadament i, clar, això repercutís que creguin molts de problemes, no? Això se deriva a Pere Mata està col·lapsat i quan van a atendre aquestes persones que estan, diguéssim, malaltes, doncs possiblement hi arriben tard, i arriben cremades, i arriben fetes malbé. Això s'ha d'arreglar perquè el sistema sanitari de les Terres de l'Ebre és una merda. Està col·lapsat i és una merda. I ho dic en fets. Evidentment, Ximo Llopis ha votat a favor de la moció. Aprovar la celebració dels bous de Roquetes. Sí senyor, sí. Per què no? Qui vulgui bous, que vagi els bous. I qui no vulgui bous, que no vagi. Però des d'aquí vull dir que Esquerra Republicana ha votat a favor. I els de Junts per no sé què, també. Els de Movem han votat en contra, són comunistes, que ho sàpiguen, són comunistes, no són Movem, són comunistes. I els socialistes han votat abstenció. Esquerra Republicana no en vol de bous, amics de les Terres de l'Ebre. Junts per Catalunya no en vol de bous. Però han de dir que sí, clar que han de dir que sí, perquè si no pedrien les alcaldies. El que n'han fet 8 dies de bous. L'alcaldia de la Ràpita la pedrien, d'Esquerra. L'alcaldia d'Amposta la pedrien, d'Esquerra. L'alcaldia del Tebre de Junts la pedrien. L'alcaldia de Sant Jaume del Socialista la pedrien. Etcètera, etcètera. Què més? L'alcaldia de la Sénia, l'alcaldia de Santa Bàrbara, la pedrien. L'alcaldia de tots els pobles que fan bous, la majoria són alcaldes independentistes. I sí als bous, no senyor, no en voleu de bous. I en breu ja veureu com Ximo Llopis no s'equivoca. Jo he votat a favor de la moció, sí als bous. Qui no vulgui bous, que no vagi. Què més? La més important, una moció que han fet els independentistes per aclarir els fets de l'espionatge contra el moviment independentista català. Jo he votat en contra, claro. Jo he votat en contra, que vol dir que s'han d'investigar. Sí, senyor, sí. S'han d'investigar. El CNI, el Centro Nacional de Inteligencia, té que investigar. Aquí a Catalunya van tallar carreteres, van tallar autopistes, van cremar contenedors. Apreteu, dia un president de la Generalitat. Què vol dir apretem? A Barcelona, si vos en recordeu, arrencaven els adoquins i els tiraven a la nostra policia, a la Policia Nacional i als Mossos d'Esquadra. Van encendre escaparates, van fer milions de pèrdues als interessos dels nostres comerços de Catalunya. I no s'han d'investigar? Sí, senyor, sí. S'han d'investigar. Per això està el CNI. Que el sistema Pegasus ara ha sortit i és un tema així de risa, sí. Jo me'n recordo que jo vaig conduir un Pegaso de jove, però això és un Pegasus. El que jo me fot un fart de riure que els sistemes de Pegasus, presumptament, diuen que des del Marroc van investigar a Pedro Sánchez, a Margarita Robles, al ministre Marlaska i a 2 o 3 ministres més. Mira si sou tontos, Pedro Sánchez, el guapo primero de España. Mira si eres tonto, Pedro Sánchez, que tú eres el que firmas. Eres el que firma los documentos del CNI. ¿Y has sido investigado? ¿Hay que ser tonto? Bueno, tonto no, porque tienes mucha jeta. Así nos estás arruinando España y no la dejarás vacía, no la dejarás como el gallo de Morón, sin plumas y cacareando. Pedro Sánchez, el guapo primero d'Espanya. Evidentment que s'ha de perseguir els corruptes perquè aquest sistema d'investigació serveix per a tots, per a narcotraficants, lladres, gent que delinquís, sí senyor, sí. El Centro Nacional de Inteligencia está para investigar, evidentemente. Una altra moció que de Movem
per a que la transparència i la qualitat de l'Ajuntament de Roquetes. Jo crec que la transparència i la qualitat d'informació i comunicació de Roquetes està més que destacada. L'han votat a favor, però jo crec que la comunicació i la transparència crec que està bé. Una moció populista que han presentat els senyors d'Esquerra. Ojo el dato, Moció que presenta el grup municipal d'Esquerra en suport a la pagesia per les afectacions a les gelades d'abril del 2022. Molt bé, molt bé. He votat a favor, claro. A la pagesia se'ls ha d'ajudar. Perquè ara, claro, això va ser la fruita dolça de per allà a Lleida, no? Una moció populista, però quan venen pedregades aquí a les Terres de l'Ebre i ens foten la taronja nostra a mà, o venen unes ventades i foten tot l'arròs gitat, o venen uns aiguats i fan malbé la collita de les olives, per dir alguna cosa, Aquí els pagesos de les Terres de l'Ebre, qui ens ajuda? Els pagesos sempre són el cul del món, pobret, sempre paguen les culpes. Claro que sí, als pagesos se'ls té que ajudar. I aquí a les Terres de l'Ebre tenim molta gent que viu de la pagesia i Ximo Llopis defensa la pagesia. Desafortunadament, el cítric està a la ruïna. El sector de l'oli va aguantant, però ja veurem el que passarà. I el tema de la vinya de la Terra Alta van aguantant, però als pagesos se'ls té que ajudar i als pagesos se'ls té que donar facilitats i ajudes com cal. Evidentment, Ximo Llopis, esta moció l'ha votat a favor. I en tema d'Hacienda, una modificació de crèdit de 179.000 euros que Ximo Llopis ha votat a favor, i després hi han sigut altres coses que no tenen més rellevància important. Només volia dir que aquest ple ha sigut llarg, ha sigut intens, i si mireu el ple disfrutareu, perquè les coses s'han de dir clares, s'han de fer ben fetes, i per a contestar el plenari i explicar al plenari com jo he fet i com he fet ara, s'ha de ser valent, s'ha de ser contundent, i per a fer unes declaracions encara lluís sense mossegar-te la llengua, només ho poden fer les persones valentes. I les persones valentes són les que triomfarem, hem de triomfar i hem de ser clares. I acabo dient, com sempre, visca les Terres de l'Ebre i no Barcelunya.